a la manera d'Estellers. Res no m'agrada tant com les botifarres, però no tot és igual. M'agraden molt les botifarres de ceba, negres, com cal, i amb pinyons, si pot ser. Ja em poden contar les delícies i meravelles de les botifarres d'ací, d'allà, d'arròs, de creïlla. Jo, jo em quede amb les de la terra, les de Benifaratx o de Xàtiva, les de Requena, Catí o la Vega Baixa, per bé que no menyspré, en absolut, les que fan un poc més enllà del Segura. Mansissa, quan esclaten a la paella, i l'interior es torra i es vessa i es queda cruixent, i el gustet que deixen en l'oli que suques amb el pa. Em recorden la infantesa, una de les poques coses bones que menjava al col·legi de pobres on estudiava, perquè són això, un ric menjar de pobres. S'han de menjar a soles, entre pa, o amb alls tendres, faves, col, o fins i tot amb pimentonets verds fregits, però mai amb tomaca, que les amolleix i les desgracia. Ara per a mi són menjar prohibit, tabú, però quan em passe per baix cama totes les prudències i recomanacions i em agarre una botifarreta dintre un pessic de pa. Tanque els ulls i evoque l'esclat de felicitat que m'envaïa els dies que en anar cap al menjador sentia l'oloreta d'aquelles meravelles sequetes i olioses de Xirivella. Sempre.